Jo crec que aquesta d'això, una sola cançó, és allò que he fet al llarg de la vida. Pintura amb melodies, melodies diferents, però la cançó és la mateixa. Una cançó a les emocions, a la resistència i a l'esperança. Així reviu Biel Majoral la seva trajectòria musical. Després de més d'una dècada publica un treball propi, Ara sí que sí. S'ha enregistrat a l'estudi de Miquel Brunet a Bunyola. L'acompanya un DVD del concert que va oferir el juny de l'any passat al Teatre Principal de Palma. Pareixia que no, però ara sí que sí. 1.500 corteres. Et sa Madonna, la cançó cansada del quart treball personal de Biel Majoral. Són cançons que jo cantava perquè m'interessaven i que no l'havíem enregistrat mai. Cada disc seu és com un manual d'instrucció per anar per la vida. I ja feia molta estona que no escrivia un capítol d'aquest manual. Són 8 cançons en què l'experimentació i la tradició conjuguen a la perfecció. És meravellós veure com tu, a través d'una història que contes, veus una gent que a través del seu art, del seu ofici, de saber manejar un instrument, fa la mateixa lectura que tu fas a través de la veu i la paraula. Ella morí de gran pena. Entre el repertori reinventa tonades i clàssics com aquesta versió de La hija de Juan Simón. Ara sí que sí, incorpora la portada d'Andreu Maimó i textos de diferents autors amb cada cançó. La primera la va fer Miquel Barceló, la segona Antoni de Cuba, la tercera en Pere Capellà i ara aquesta en Andreu Maimó. Aquest disc va acompanyat d'un DVD que reviu l'atmosfera que es va crear al Principal de Palma al seu darrer concert.